Què tal, com estem avui al Fotli, als Clownic? Exacte, és la companyia de teatre que va crear el tricicle perquè representessin els seus millors gags. Actualment són l'Edu Méndez, en Carles Vigorra i en Gerard Domènech. Després de Tickets, Jobs i Turis, arriben aquest cap de setmana al Teatre Fortuny. Ho fan amb l'espectacle Hotel Flamingo, que també és un homenatge a l'Hotel 3 Estrelles. Però... Mira per darrere, si ens podem veure. Aquí hi ha pàrquing. Jordi, vols dir que no els podem parar? Posa'ls i l'estop. Stop! Vale. Rebobinem-los, perquè abans, quan hem començat aquí... Estava al sofà, no? Sí, tira'ls cap al sofà. Vinga, som-hi, rebobinem-los. Bueno, el que dèiem. Que aquest cap de setmana els tenim al Teatre Fortuny, ens presentaran a l'Hotel Flamingos, un espectacle delirant. Delirant com només poden ser ells. Que no ens podem perdre i que avui en parlem aquí al Fotli. Ah, perfecte, estem a segons. Ens busquem, Fotli. Un, dos, tres, desperti, desperti, ja, desperti! Com està? S'ha mort o què? L'Edu està mort, però... I què veu, però, el sofà? I què veu bé? Sí, sí, està bé. Està bé, està molt bé. És un sofà d'aquells que hi pot haver tema bé o...? Està molt bé. Sí, està molt bé. Aguanta, aguanta, aquí ja té. I a més, això, com que és així, com... Sí, sí. Ara estem millor. Ja està, jo us deixo aquí, si voleu, aneu fent. Ara ja ens podem quedar aquí. És per dormir tot aquí. Sí, sí, aquí fem unes migdiades i alguna cosa més, eh? Ja us ho dic. Va! Passeu, passeu. Escolteu una cosa, com es... Podrem estar aquí 12 minuts d'entrevista, eh? És possible això... 12? A veure... No... Va, provem-ho. Va, anem. A l'Hotel Flamingo és aquest diumenge, Teatre Fortuny, un programa que el vau parir en pandèmia. Com es fa un espectacle en pandèmia, tots confinats a casa? Doncs... bona pregunta. No se l'havien fet mai, em sembla. Havíem de fer alguna cosa nova, perquè teníem el Turist, que s'havia quedat a mitges, i van dir, tornarem de la pandèmia i voldran coses noves. La societat d'avui en dia funciona així, necessita novetats. Home, estem a l'era de TikTok, clar, ja, vinc. Llavors vam agafar retalls d'espectacles antics i vam fer un matxembrat, més alguns sketchos que vam crear nous, i vam fer una línia argumental i va sortir l'Hotel Flamingo. I els assajàveu des de casa o només els vau esbossar i quan us vau poder trobar els vau assajar? Bueno, fèiem trampes. Ens sortíem de la pandèmia i ens quedàvem junts. Oh, de nit, allò, les foscotes, pels carrers. Sí, anava a passejar el gos. Jo ara surto de casa, tu. Quedàvem al pàrquing de l'esclat. Ja, directament. Amb un quintus i una bossa pataques. I allà assajàvem. Allà la creativitat anava... Escolta, perquè... Tenim imatges d'ells amb una promo de l'Hotel Flamingo. I posaven nova promo. Nova promo, doncs anem a veure la nova promo de l'Hotel Flamingo. Jo crec que ens farem ràpid una idea del pal que porten. Aquí està. Ostres. Qui tingui el referent del Hotel 3 Estrelles veurà ràpid de què va l'espectacle. Agafeu gags d'aquella sèrie o tots són nous de creació pròpia vostra? Edu. Tots són nous. L'únic que fem de referència és els personatges, aquests tan icònics de l'Hotel 3 Estrelles. És com una... Vam agafar-los com a referència, però tots els gags són, com ha dit el Gerard abans, d'espectacles anteriors, la gran majoria, i més uns quants de nous. Però no copiem res ni del 3 Estrelles, ni de la pel·lícula Palace, ni res d'això. I un gag com el pariu. Un té una idea, l'altre desenvolupa, és allò, té, tira una pilota, aquí va aquesta idea, mira, podríeu començar estirat al terra. Llavors aneu desenvolupant, o no? Com funciona? No, sí. És molt sèrio, això, eh? Sí. Nosaltres fem bastant treball de taula, que la gent no s'ho imagina, però és més... Més temps del que la gent es pensa. Parlant seriosos, coses que es pensem que faran riure. O sigui, pensant idees amb el paper, com ara tens tu aquí a la taula, anant pensant idees i després aquestes idees es comencen a aixecar o a provar a veure si funcionen o funcionen. Llavors, quan ja tenim, diguéssim, el gruix de la història, com ara l'Hotel Flamingo, que és un hotel que estava tancat i després es reobre i passa una sèrie de... una petita història dintre d'aquest hotel, tot el que pot entrar dintre del que seria el context d'un hotel, no? Per exemple, unes cucaratges podrien entrar, per exemple, unes paneroles... Sí, sí, una meravella. Podrien entrar, doncs millor pensem,
I si fem un número que vagi sobre que l'encarregat es troba una para, no? No? I a partir d'aquí veiem si té joc, no té joc, si té possibilitats, no té possibilitats, i si fa riure, clar. Però sobre el paper ja pensàvem que sí. Funcionaria, i llavors quan t'hi poses a fer-ho físicament, trobes algun gag més, trobes alguna cosa més, però sí, és sobre paper. Sobre paper d'entrada. Escrivim moltíssim. I llavors, si rieu... Sí? Sí, sembla que no, però no parlem, però escrivim molt. No s'ho creu? Sí. Però com pot ser que escriu ara... Mou, no és sobre la marxa. Un braç, Jordi, no és sobre la marxa. Mou el cap i després la cama... No, això ja és matisar coses. Això ja són altres coses. No, però a vegades si entra per tal, fa tal gest... De debò. Clar, clar, ho has d'escriure, però si no... Jo m'imaginava que es quedàveu tots tres, us quedàveu mirant, però va, comença a fer tu alguna cosa, i l'altre va seguint, no? Pim, pam, vinga, va, que et segueixo. No. No som tan genials. Hi ha diferents fases, i hi ha una fase que sí que quan ja la cosa està més elaborada, que llavors sí que ja ho has de provar. I després hi ha l'última fase, diguéssim, que és ja amb el públic, acabes d'afinar perquè el públic, en aquest tipus d'espectacle, en el nostre espectacle, hi forma molta part, no? Diguéssim que si la gent no riu, si la gent no connecta, si la gent no... diguéssim, no intervé d'alguna manera, no, no ens funciona. Llavors, acabes d'afinar-ho tot amb els primers bolos, diguéssim. Teniu algun gag amb un sofà? Amb un sofà... Ojo, eh? No, però... Bueno, en tindrem. En tindrem. Ei, estem preparant un nou espectacle. Nou espectacle. Què dius ara? Hi haurà sofà. Sí. No podem explicar moltes coses. No podem explicar, però bueno, t'explico de què va, més o menys. Però explica-li. Expliqueu, expliqueu. Va, som-hi, som-hi, exclusiva. Va d'unes persones que van anar fent. No està malament. Sí. Com? Tres persones que van anar fent? Persones normals. Persones normals. Que van fent. Que van fent. I ens ho trobarem. I segurament hi haurà una escena. Segur. Ara igual ens ho mengem amb patates. Sí, perquè el sofà potser no hi va. Ho provem i després... No hi ha sofà. El sofà segur que hi va. Diguéssim que la premissa del nou espectacle, si la podem dir, és... en comptes de tenir un punt de partida que sigui els personatges extraordinaris o... Friquis. Anem a fer-ho des del personatge quotidià que fa coses extraordinàries, no? Uh-huh. La teva vida quotidiana pot ser molt extraordinària, si tu vols. Ah, sí? No? Això és una meravella. És que viure, aixecar-se i passar el dia és extraordinari. Jo dic que ja visc el dia, amics. Dic jo... No, David, com trobar les coses extraordinàries a la quotidianitat. Sí, sí. Bueno, clar, jo no sé si són extraordinaris o no, alguns dels personatges que tenim dels vostres gags de l'Hotel Flamingo, és una meravella, que jo al·lucino bastant amb la capacitat que teniu. Tenim imatges, sí? S'ha quedat glaçat, literalment, eh? Sí, mira, està blanc. És una meravella de gag. Sí. I aquest gag estava escrit? L'Edu apareix congelat i... Més o menys. La base sempre l'escrivim. I la cara de la Núvia també estava escrita? La cara depèn del dia, de com m'aixequi. Sí? Mira. Encara aquí posem una mica, doncs, ja la salseta, no? Llengüeta viperina. La Núvia fa llengüeta viperina... Això, de fet, això pertany a una sèrie que vam gravar a la pandèmia, sí, que va ser la prequela de l'espectacle. Vam gravar primer la sèrie... Vam fer la sèrie aquesta, que és una websèrie que tenim penjada a YouTube. I el canal de Clownex, sí. M'acaba de patar el cap, perquè pensava que era del que ja teníeu fet. No, primer va ser això, després vau tirar el test. Sí, perquè el decorat és diferent i per això ho hem... Quant dura l'Hotel Flamingo? Una hora i quart, hora i vint. Entre una hora i quart, una hora i vint, o tres hores i mitja, depèn de la reacció del públic. Exacte. Hi ha públics que són molt escandalosos. Sí, a vegades hi ha una senyora que és com una... Una lloca. Lloca, una senyora. Sí. Sempre, doncs, i si s'estira molt, doncs ens esperem que acabi de riure i llavors vull dir... I llavors vas a les tres hores sense voler. Sí, sense voler, doncs ja fas una obra d'assaig. Si parlem en sèrio, una hora i quart, que és una hora, és un temps, jo crec que molt raonable pel tipus de públic, és tots els públics. Ja han vingut nens, també hi han xalat, o sigui que d'alguna manera potser no ho entenen tot, però un tant per cent bastant elevat de l'espectacle també l'entenen i connecten molt amb el nostre joc, els nens i les nenes. Està molt bé que et diguin, se m'ha fet curt. Sí, és una meravella, això. Perquè jo, quan vaig a veure qualsevol cosa i el cul ja em comença a molestar a la butaca i demés, doncs és que... No? Quan físicament comença a estar incòmode... Com ara, una mica... I al cine perquè hi ha aquests butacots i et pots menjar... Estàs com incòmode, no? Estàs com incòmode. Però el programa és incòmode, sí. No pot ser, no pot ser. És poc programa, però sí. Sou fills de tricicle, per dir-ho així. El tricicle, tenim un dels gags del tricicle, de l'Eslàstic, que era un espectacle mític. Aquesta gent ens van educar en un... Van aprenent el camí, aquest tipus d'humor que practiqueu vosaltres, també.
també, no? O vosaltres, us, fins a quin punt sou hereus, fins a quin punt sou nets, besnets, fills, digueu vosaltres... Bueno, això, clar, això ja ve de fa molts anys, que van crear la segona companyia, que era la Clownic, per fer espectacles d'ells, i, bueno, per nosaltres són un referent, ja, bueno... Tots des de petits havien fet els gags d'Eslàstic, el que fos, ja havien fet a l'escola, inclús. I ja poder treballar amb ells i viure amb ells i experimentar tot el que t'ensenyen, clar, al final acaben dient molta premsa que els fills teatrals de tricicle, perquè, clar, hem seguit l'escola com si haguéssim. Però nosaltres ja també no som ben bé fem-lo a tricicle, sinó és que és l'escola de tricicle, però també intentem agafar variants, agafar la nostra pròpia manera de fer. I tenir la vostra pròpia identitat. Exacte. Eh? Escolteu, jo és una cosa que em fa molta gràcia, i és veure com sense voler se'ns acaben correlacionant els convidats. Vull dir, justament el dimarts teníem el Ferran Cerro, que us sonàveu, no, Gerard? Sí. Tu em sones, ell el sona, tots sí, em sonen. Sí, havíem coincidit amb alguna cosa i jo no me'n recordo, però... Menjant. Però jo menjant. Recordo haver anat al restaurant i menjar molt bé, i dic, no serà que vaig fer alguna cosa al restaurant, vaig trencar alguna cosa... Alguna truita, alguna cosa... Vaig marxar sense pagar, no sé... Podria ser, no? Heu marxat mai sense pagar d'algun lloc, sense voler? A mi m'ha passat, eh? Bueno, per despiste. Sí, a mi m'ha passat. Per despiste, sí. Al cap de mitja hora dic, si no he pagat. No, jo va ser expressament ja. Estàvem a la plena Pilarica a Saragossa, ple de gent, i al final el que dius, perdona, ens cobres, però una hora i mitja per cobrar-nos. Ah, mira la truita. De manera, i vam marxar. Sí. La truita. I vau dir adéu. Vam dir, és que havíem d'anar a actuar. No volen cobrar. Allò que no volen cobrar, havíem d'anar a actuar, escolta'm, i vam dir, deixar una nota dient, teniu dues entrades pel teatre. Gràcies. I ja està. I una truita al cap. El que la truita al cap també està escrit o va sortir improvisat? No, també. Tot està escrit. Tot està testejat i provat. Sí, tot no, perquè després sí que hi ha un marge per la improvisació, sobretot quan estem assajant. Però no, hi ha una base sòlida, diguéssim, del tema ja parlat i escrit i no. Sí, clar, tot el que ens imaginem ho escrivim. Llavors tu t'ho imagines, visualitzes el gag o l'esquetx com serà, l'escrius, i després quan el fas, com tots tres som diferents, sí, clar. Llavors surten coses noves, també. Però sempre has de tindre clar o ho tenies al cap pensant. I l'altre que us diré, quan fa que sou trio? Que treballeu tots tres junts, eh? Des del Turist. Abans hi havia un altre actor. Sí. Que és el Xevi, de la truita. I llavors, doncs just a poc d'estar en el Turist, ell va marxar perquè va tenir una oferta molt bona amb la seva parella, a treballar a Alemanya. I vaig trucar al Carles. Carles? El Carles ja ens coneixíem, l'Edu també el coneixia. Què va ser això, Carles, què fas? Sí. Què fas? Carles, tu te'n recordes allò que fem? Que no parlem. Tu et faria gràcia venir a provar? Vinc a provar. I bé, no? Bé. Hosti, tu un encaixement... 5 anys o així, no? 4 o 5. Del 2018, no? Vam començar. Home, en Carles i jo havíem treballat junts feia molts anys, érem amics. Intims. Ara ja és una altra... Ja no s'ha dit ara. Bueno, doncs ara ens suportem, no? Sí, moltes hores junts. No, però teníem una carretera, molt bona amistat, havíem treballat molt bé amb el Toni Albà. Clar, heu hagut de saltar, suar, dutxar-vos... Bé, en fi. Si no fóssiu... Si no fóssiu Clownic, quin trio us agradaria ser? I us dono tres opcions. Clar, trio 3, tres opcions, que són les següents. Si no fóssiu Clownic, us hauria agradat ser la Trinca, per exemple? De fet, molta gent ho diu, eh? Sou com aquells de la Trinca! I fotre-hi pel gros. Deu-me dir el tricicle. Els Stay Homes. Stay Homes. Els Stay Homes. Stay Homes. El Montserrat. O la gent d'Ice Age, eh? Els personatges d'Ice Age, ja aprofitant que teniu la gag. A mi m'agrada molt els Ice Age. Sí, també. A mi també. Vaig riure molt. Entren més en el vostre joc, en el vostre univers. Trobo que sí. Sí, perquè al final el teatre gestual i la comèdia gestual no deixa de ser com voler fer dibuixos animats, no? I la pots fer aquí a Japó i funcionaria igual? El que feu aquí funcionaria a Japó, per exemple? És tan universal. Home, és universal. Mira, nosaltres ara ho dèiem també que vam estar a Singapur. A Singapur. També vam estar fent el Ticket. I va funcionar molt bé. Funcionava molt bé. I també amb altres espectacles també hem estat per fora. Ara fa poc hem estat a Alemanya amb el Flamingo. I bé, i bé. Sí. Canvies algunes onomatopeies, algunes coses, perquè un gos no aborda igual aquí que a Anglaterra o que al Japó o que això. Fan guau guau, buf buf, uof uof.
Wolf Wolf. Sí, Wolf Wolf. Alemanya. Bé, clar, és veritat que encara són aquestes cultures tan llunyanes, no? Japó, el tema de... Seria... Home, Alemanya... Alemanya és veritat que vam arribar, vam anar a un festival de teatre, sí, molt, allà molt, molt, conegut. Molt conegut, i quan vam arribar ens va conficar algun company que coneixíem, també, que estava allà actuant, una mica la polcos, no? Jo estic aquí per riure, són freds, no? Diguéssim, en general són freds, no? I va ser molt gratificant, perquè va ser arrencar i ja... A riure tots. A riure tots. I perdona, tampoc és que els catalans, si et poses a comparar els catalans... Catalans i alemanys no anem tan lluny, eh? No, amb els andalusos o és igual. Hem actuat a Múrcia, hem actuat ara la setmana que ve anem a Sevilla. Aquí el públic te l'has de guanyar. Hem estat per Navarra, hem estat a Canàries... No som conscients, i això és una cosa que vull reivindicar al programa d'avui, i per això els he volgut portar també, no som conscients d'aquesta gent que tenim aquí, la quantitat de toms i de llocs en els que han actuat. No som conscients. De seguida saludem a Paula Jansà. Abans, però, per què m'heu vist farfullar fa estona al mòbil? Perquè, bueno, al final no he enganxat les preguntes per ells al guió, les tinc al mòbil, afortunadament. Anem al moment més 18 i després saludem a Paula Jansà. Moment més 18. Molt bé. Escolteu, tres preguntes de resposta ràpida. Un bon assaig el dia abans de la funció fa que l'endemà sortiu relaxats i desfogats o més aviat us treu energia? Sortiu allò rebentats. Assajars de covards. Assajars de covards. Jo, tu no l'has entès, relaxats. Més 18 vol dir assajar, 18. Vol dir assajar. Assajar, estem parlant de matar. Més 18. Jo soc de rombos. Jo soc això, de la filosofia, sempre que puguis assajar, i assaja molt. Assajar. Fortament, eh? Sempre. Abans, durant no, perquè no es pot. No, perquè, no, perquè estàs actuant, no pots assajar. No, si estàs actuant, no, estàs actuant. Si estàs actuant, estàs mentint. Abans d'assajar, actues, i si pots després d'assajar, també. L'espectacle ideal quan ha de durar? Un assaig bo quan ha de durar? 10 minuts, 20 minuts o 90 minuts? Un assaig bo... Això depèn. Si és preestrena, si és estrena... 90 minuts... Això és ciència-ficció, no? Sí. 90 minuts, no, jo pregunto. Però els nostres espectacles duren normalment 70 minuts. 70 minuts. Qualitat, la qualitat no està en el temps. Estem parlant en metàfora o estem parlant... Quin és el lloc més estrany en el que heu actuat? Doncs, normalment, en una sala de butaques. Directament. Què dius? Sí. Sí, no? Sí. Quan... Sí. Sí, sí, era, sí, sí. Sí, butaca. Sí. Butaca. Fila... Última? La fila. Sí, última, sí. No diré el teatre, eh? Però pots dir la fila. Jo no era teatre, però sí. Fila 1, butaca 3. Fila 1, butaca 3. Fila 1, butaca 3. Sí, Gerard, sí. On? No t'ho diré, el teatre, ara. No m'he dit jo, que no costa res. Quin teatre, quin teatre? No t'ho diré. Jo crec que el Gerard Fabra que no, però és dels que assaja i actua més, eh? Mira quina idea. Jo ja no soc el que era, amic. Ja assages? Ell és un tio valent, ell actua directe. Jo actuo directe. És que es cansa molt després, a l'escenari. Que ve la Paula Jansà. Va, Paula. Obvi. Bé, i ara anem a liar amb la Paula. Què ens has preparat per avui amb els Clownic? Doncs he preparat tres coses que tenen a veure amb el món del teatre. Per una banda, primer comencem amb la improvisació. Us he preparat unes escenes, us aniré dient stop i us aniré incorporant nous elements i llavors heu d'anar jugant amb la improvisació. Tot i que vosaltres normalment no parleu, podeu parlar. Us donem aquesta llibertat perquè ho hem decidit així. Vale. Sí? Vinga, va. Vinga, va. L'escena és, d'aquí 5 minuts comença un directe per la tele i us esteu preparant. Un de vosaltres és director. Eduard, director. Director. Tècnic de so. Jo sóc el tècnic de so. Exacte. I tu, Carles, ets el presentador. I us esteu preparant. De què? D'un programa? D'un programa, que comença d'aquí 5 minuts. Vale. Quan vulgueu, comenceu. Jo estic a plató, va, tu estàs fora. Però no ha començat encara, no? No, ara quan vulgueu. Ara la càmera ha de pujar. Sí, sí, vinga, va. El convidat és Pere Aragonès, president de la Generalitat de Catalunya. A veure, estic molt nerviós. Estic molt nerviós perquè avui entrevistem a Pere Aragonès. És que no pot ser aquest caos. Pots anar a buscar. Posa't pel micro. Estic barejant. Jo no puc entrar en pànic. Benvingut. Estic entrant en pànic. Stop. S'afegeix una altra cosa. Us avisen d'una última hora. S'ha desbordat el pantà de Riudecanyes i el poble s'està inundant. I ho heu de dir en directe, també.
Bé, abans de l'entrevista amb Pere Aragonès, el pantà de Riudecanyes s'està desbordant, com està desbordant-se, com aquest programa que s'està desbordant. Aquí des del pantà. I estem amb sequia, però bueno, no, ara estem desbordant. Sí, seguiu amb el programa, que ara us truco. Aquí des del pantà. Aquí des del pantà. Connectem amb el pantà. Sí, connectem. Hola, bona tarda. Aquí des del pantà, Canyes, està pujant l'aigua. No se sent. No et sentim. El presentador té fòbia a l'aigua i té por que aquesta aigua arribi al plató del Fondly, així que sent que ha de marxar al plató. S'està inundant el plató. Estem bé. No passa res. No passa res. Jo marxo. Sigui tranquil. Tenim un altre presentador. Que ho faci ell. Sí, sempre tenim un aquí. Sempre en tenim. El Macari. Jo marxo. Arriba Pere Aragonès. I com que no sabeu què fer amb ell, el podeu posar de tècnic de so. Que us acabi de tocar quatre botonets, perquè si no, no podem emetre en directe. Tenim aquí el Pere Aragonès. Pere, escolta, tenim molta feina nosaltres, a veure si no li sap greu. Vostè digui allò d'un referèndum a l'escocesa. A veure, com ho dirà? Que se senti bé. Un referèndum a l'escocesa. Una pregunta, això del referèndum a l'escocesa vol dir que tots hem d'anar amb faldilla el dia del referèndum? O per què ho diu? I amb tot penjant. Un referèndum... Tot penjant i tot sueltos. Hem d'anar més sueltos. És que és el que passa aquí. Va, ho dic. Ho he fet molt bé, de veritat. Bona. Cartanyà li comprem, gràcies. No? Els hi comprem. Gràcies. Ah, ja està, l'estòmia està. Ja està, ja està. Fica bé, això. Molt bé, sí. Bé, bé, no? Sí. Carles, quan vulguis, quan estigui de baixa, et convido a presentar les notícies de Canal Reus. Sí, no, aquí està. Ja ho tenies. S'ha inundat sí, tot. Sí, era l'aigua, presentava que era l'aigua. Una meravella. Vale, següent, imitació. Vale, hem fet improvisació i ara ens toca imitar. Un de vosaltres ve cap aquí amb mi, jo els li diré una pel·lícula, l'ha d'imitar, i els altres dos que quedeu asseguts heu d'adivinar quina pel·lícula és. Vinga, Carles, comences tu? Vale, va. Quan vulguis. Marató. No. Carros de foc. Carros de foc. No me xilles que no te veo. No puc parlar, no? Què vulguis? Pots parlar? Rocky. Estoy cansado. Tutsi. Ho està fent molt bé, però... Mi mamá dice que un presentador com... Forrest Gump. No em sortia. Forrest Gump. La primera, ho hem encertat. Gerard, va. Anem a dir, no sé si s'han sentit. Vale, sí. Sí? Bé. Tens? Sí. Sí. Això no serà Pulp Fiction. Home! Això tan cutre! No serà Pulp Fiction! Tio, t'havies d'haver currat el moment d'on Travolta que fa així. Gerard, allò... I allò tan clàssic que ell feia com... No? Feia com... Ara ja. Jo anava a dir l'Alalan, tio. No serà la que tenies ara, per parar. No, fotis, eh? No m'haureu mirat els papers, no? No, però jo he dit ballant així, dic, aquest paio és... Pues va a canviar-la. Ah, canvia-la, eh? Ah, tenia l'Alalan? No fotis. Sí. Us ho prometo que tenia l'Alalan. T'anava a dir l'Alalan, perquè ballam és igual que... Obvi. Hòstia. Ho faré diferent, eh? Vinga, va. Què li has demanat? Un minut, no? Per... Bob Esponja? Això què és? A veure... Treu una cosa... Un joguet? Una nina? La Sirenita. Una nina? Barbie! Ah. Home. Va, l'última. Sí, no van de cap manera. Una, l'última. Fes-la tu! No, hòstia. Vinga, va. Aquest és molt fàcil. Jo la feia amb tu, si vols. I tu, Pau? Sí. No, aguanta aquí, que entro a fora plano. Hem d'entrar a fora plano. Sí, hem d'entrar a fora plano. Tranquils. Vinga, eh? Com vulguis. Sí. Bé. A veure. Tom i Jerry. Los Ángeles de Charlie. Tom i Jerry. Les Tortugues Ninja. No. Feia una mica de banda sonora, va, que a tu t'agraden les bandes sonores. Canteu una mica. Tornem-hi. Ho hem fet bé.
Va, joder. Torneu-hi. Golfinger. 007 era el Golfinger, no? Golfinger. Però aquí tenim els Clànic, aquest diumenge al Teatre Fortuny. Tots tres, junts de nou pel primer cop, eh? En quina hora? Dos quarts de set, eh? Entrada gratuïta. Entrada gratuïta, eh? Tonto d'último. El primer que arriba a seu. Uah! I la setmana que ve anem d'escalada? Amb un escalador, eh? Anem d'escalada. Un escalador professional, aprendrem a pujar-ho. I després, la por. La por. Parlarem de la por. Dijous que ve. Adéu-siau. Adéu.